Els diccionaris diuen que atrevir-se és tenir el coratge per fer alguna cosa perillosa, irreverent, insolent. Però atrevir-se és més que això. Atrevir-se és estimar a qui vols estimar. Pels carrers, per les places, sense por. Atrevir-se és respirar l'aire que alguns volen només per ells. Atrevir-se és omplir els ulls amb la llum, saciar-se amb l'aigua i escalfar-se amb la flama que ens pertany a tots. Atrevir-se és envellir a casa nostra, en pau, amb dignitat. Atrevir-se és fer valdre els nostres drets, és tenir cura dels altres. Atrevir-se és pensar, proposar, decidir-ho tot, juntes. És no deixar perdre les conquestes dels que t'han precedit, pel bé dels que et succeiran. Atrevir-se és substituir les poltrones pel treball i compromís. És deixar de venerar els opressors i assenyalar els lladres. Atrevir-se és sembrar la terra per collir dignitat. Atrevir-se és esperar els que es queden enrere per creuar junts la línia d'arribada. Atrevir-se és ser lliure. Atreveix-te!